Òbviament, com ja comentava el company, el dret de vaga a nivell de portar a terme vagues generals. Clar, això és molt important per poder pressionar i defensar els nostres drets. I el desenvolupament més important ha estat el de negociació col·lectiva, que era el camp tradicionalment vetat per nosaltres, diguéssim, però que realment ara mateix hem arribat a desdibuixar la diferència entre la negociació col·lectiva d'àmbit estatutari i la d'àmbit extraestatutari. Vull dir, lligant una mica el que es comentava de la crisi del model de representació unitària, hi ha el tema de que la legislació està laminant la negociació col·lectiva d'àmbit superior, que és el territori on es desenvolupaven les grans burocràcies sindicals, i és el sentido de ser de la representació unitària, que és la de comitès d'empresa, de les de personal, etc. etc. Li estan laminant la capacitat de negociar a nivell superior i la negociació útil o que necessitem els treballadors i les treballadores per sobreviure i per defensar els nostres drets, doncs ha quedat a l'àmbit inferior. I això és una realitat objectiva i que d'alguna manera s'ha de treballar. Nosaltres hem aconseguit que les nostres seccions sindicals siguin capaces, mitjançant diverses estratègies, poder estar presents a la negociació col·lectiva. Perquè és que és un tema d'absoluta supervivència. Llavors, amb aquest sistema nosaltres pensem que tenim una flexibilitat funcional que ens permet, per un lloc, tenir una operativitat estructural dintre de l'empresa que és idònia per precisament els casos aquests que parlem ara de capitalisme fluido i aquestes paranoies, aquestes històries i aquesta ultraprecarietat. No? Nosaltres som capaços de portar una contranarrativa dintre de l'empresa on un company o una companya i jo som diferents perquè ens porta una ETT diferent, bàsicament ens posen una gorra d'un altre color perquè quedi molt clar que no tenim res a veure. Nosaltres aconseguim a les nostres seccions sindicals portar la narrativa contrària, que és a dir, independentment que et contracti, tu ets afiliat al sindicat, tu ets membre de la secció sindical i l'acció sindical et cobreix en defensa igual que qualsevol altra persona. Clar, això és molt important, no? si es sap traslladar dintre de l'empresa, que no sempre és senzill. Per altra banda, penso que és un avantatge en els temps que corren poder operar fora del tempo electoral sindicalment. Vull dir, tenir que operar a base dels brincos de 4 anys de quan hi ha convocatoris d'eleccions sindicals, doncs a vegades pot ser operatiu, però moltes vegades ens deixa la capacitat de tenir una representació dintre l'empresa fora de lloc. La representació sindical ens permet prescindir totalment de tempos electorals i poder aparèixer quan el sindicat i els afiliats i les afiliades ho consideren oportú estratègicament o perquè vulguin. Hi ha altres elements que són molt importants que són que d'aquesta manera gaudim d'un major control democràtic dels representants de les seccions sindicals i del nostre model sindical. Això és superimportant, no? En el típic cas de tenir un representant sindical que està venut a l'empresa, etc. etc. El control és radical, és democràticament radical, diguéssim. Votació per deposar una persona del càrrec, si no ho fa bé, votació en assemblea, majoria simple, no té més misteri. Revocar unitaris és una aventura. Sí, sí, es pot fer, però és una aventura. És com demanar un referèndum aquí legal i igual. Hi ha un altre tema que és el control ideològic del sindicat, perquè les nostres seccions sindicals són les extensions del sindicat. Té tot el sentit del món que la CNT es plantegi una campanya per augmentar els salaris base a 1.200 euros com a mínim a les empreses, perquè les empreses són extensions, les seccions sindicals, perdó, són extensions del sindicat i per estatuts han d'obeir el sindicat. Si Comissions Obreres demà es reuneix i diu demanarem la jornada de 6 hores a les empreses, cap representació unitària té per què fer cas d'aquests acords. No estan obligats a complir-los. Per tant, és pur paper mullat qualsevol cosa que diguin els sindicats burocràtics majoritaris. Nosaltres pensem que això és una eina molt important. I per altra banda, nosaltres des del 2005-2006 cap aquí, juguem amb un model de, amb un nombre superior de representants i representantes dels treballadors a les empreses. Per què? Pues perquè tenim un enfoc de protecció de l'afiliació quan nosaltres organitzem una representació sindical i tenim un enfoc de mobilització. Per tant, el que és útil és implicar contra més gent millor l'acció sindical i no tenir, pues, si són 100 persones, 3 representants sindicals que poden fer una empresa de 300 persones en les poques que hi ha ara. Aquesta és la crítica que fem. Llavors, bueno, em quedaria per rematar i així ja tenim un debat. En aquest context, aquest batiburrell que us he explicat, ara mateix la CNT catalana té una proposta pròpia que ha llançat des de l'abril a la societat, a la resta de sindicats i d'organitzacions que puguin compartir o puguin tenir punts en comú, que
que és el nostre programa de 10 punts, que és la nostra aportació com a CNT al moment actual, com a anarcosindicalista, no? Que prové bàsicament dels nostres acords d'acció sindical i social del 2015, no és cap invent d'ara, que pensem que és una eina per crear discurs. Tu quan tens una proposta tens la possibilitat de crear un discurs, no? És una eina per crear discurs anarcosindicalista. I bàsicament, per resumir, en tot cas es podria parlar del debat si interessa, és, el que estem fent és connectar la idea d'autodeterminació, que ara és molt popular, la connectem amb la d'autogestió, que és nostra pròpia, en el sentit de dir, no hi ha cap autodeterminació política amb suficient profunditat per resoldre els problemes de la classe treballadora si no es planteja des d'un punt de vista d'autogestió. Aquesta és la idea que patrocinem. Per altra banda, centrem l'atenció en l'acció directa com a eina per resoldre conflictes. Com ho hem fet? Pues bàsicament, vincular les propostes a la negociació col·lectiva d'àmbit inferior. Això és per crear el debat de dir, la representació unitària no funciona, si tots anem a la representació sindical, demà per la tarda estaríem negociant, per exemple, acabar amb la bretxa salarial. No hem d'esperar a que vingui un nou govern i un polític a dir, pujarem a l'SMI, tenim la negociació col·lectiva d'àmbit inferior i si volem, demà per la tarda estem a les empreses negociant la pujada de sous, la que no s'apliquin les categories que paguen menys a les dones dels convenis col·lectius, etc. etc. I per últim, crec que això té un punt important, voldria emplear 20 segons per explicar això, que és molt necessari disputar la disciplina dels centres de treball i les empreses als empresaris. Qui mana a les empreses? Els patrons. Encara que hi hagi una legislació extraordinàriament bona feta per Pablo Iglesias, no arribarà als centres de treball perquè els senyors empresaris fan el que volen. Ja tenim una legislació mig potable realment, però no s'aplica perquè són els amos. Treballant d'aquesta manera, portem la disputa de la disciplina dintre dels centres de treball, que pensem que és una eina ideològica absolutament revolucionària en els temps que corren. I finalment, introduïm el concepte en aquest programa de 10 punts d'estructures d'autogestió, que ve a ser la idea de que si volem transformar la societat, si volem fer-ho des del món del treball i des dels moviments socials, ens hem de començar a dotar d'estructures que ens permetin intervenir en l'economia. El sindicat és l'eina per intervenir al treball. Això potser seria interessant tenir-ho en el debat. Però hem de començar a articular el treball de les cooperatives i totes aquestes iniciatives per tenir aquestes estructures que ens preparin per gestionar la societat que tenim en aquest moment. En definitiva, pensem que les revolucions no es fan soles i que l'obligació dels revolucionaris i les revolucionàries no és esperar a que es donin les condicions, perquè es poden donar a les 3 del matí esperant, sinó treballar quotidianament perquè es donin aquestes condicions. I l'única manera d'enfocar aquesta feina és tenir en compte el context social que ens envolta en el moment concret.